Moltíssima moguda i en la que s'està intentant que moltes coses canvien. Una nit en la que jo personalment també he après moltes coses. I bé, ens han convidat per a participar-hi amb les nostres cançons, amb els nostres petits escrits. I a tot això, que ara sorgirà, li han titulat Jocs d'aigua. L'aigua en femení. L'aigua sempre necessària per a la vida. L'aigua és la vida. Sabem que sense aigua no hi ha res. I potser ha sigut això el que ens ha portat a donar-li aquest títol. També el lligam a la nostra... a les terres de Riu, d'allí on venim, a les terres de l'Ebre. I bé, anem a començar. És un combinat de cants que van introduïts en petites poesies que parlen sobre diferents actituds, o això és el que intentem. Diferents actituds, diferents situacions davant la vida, diferents emocions que poden sorgir i que sempre li volem donar un toc positiu en aquestes actituds. Millor així, no? Comencem. Per a tots vostès, Jocs d'aigua. La primera cançó és una cançó que va sorgir passejant per la vora del riu. I passejant per la vora del riu, un bon dia, em vaig imaginar com una branca. Com una branca moguda pel vent, com una branca acariciada per les aigües d'un riu generós, unes aigües sempre canviants. I en arribar a casa, a les paraules que havia escrit, Carlos li va posar la seva música. El desig de silenci em porta a imaginar-me branca, que callada reposa el ventre entre les terres humides de la riba. La incontenible fam de quietud em convida a clocar els ulls. Només la riba, només el vés, només l'aigua, amiga. Riu de maig. Soc aquesta dolça arbreda que creix en lluna plena, respira en el teu vés l'alena de passeig. Ets deliciosa mirada, l'abraçada completa, l'insistent caminar pel degoteig del temps. Destin la pròpia vida.
tot ho diuen i tot ho són. Senceres, quan sentim el corrent que ens envaeix, en tocar i sentir el vent amable, sincer, d'aquesta aigua, amiga. No, ara m'està arribant per... Mira, amb els ulls. Ara m'està arribant per la màquina. Sí, ara que això m'arriba per la màquina. Un moment, no sé què fer. És que això s'ha d'agafar des de la taula, no des del monitor. Això ho compliré, eh? Molt bé, eh? I així saber si ho conegis. Somrius a mi. Mira'm si vols molt més a dins. Només així. Mira'm els ulls, somrius si vols, i així sabré si somrius a mi. Mira'm si vols, molt més a més, només així ja anirem junts. La-ra-ra-ra, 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 la-ra-ra-ra. Parlem de sentiments, de sentir-nos sempre senceres, de sentir-nos fortes, de que moltes coses canvien. I de vegades ens agrada també estar en el nostre propi silenci. De vegades volem mirar endins, refugiar-nos en aquest interior, recollir-nos amb la immensa essència que ens fa lliures. Escoltar en el silenci el batec del temps. Toc, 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 toc. El ritme nu, l'instant callat, l'instant present. La més íntima abraçada del cos. Perquè... el cos. Perquè només l'aigua discreta sap del seu secret. Complerta. Alimentes de la fràgil quietud.
gràcies. I bé, ja acabarem aquest ratet de cançons i de petites poesies. No sense demanar un aplaudiment per a Carles Luprian a la guitarra. Gràcies, Carles. Bueno, ja ho hem presentat abans també, pel·liculat a la veu. Han volgut fer un recorregut per els sentiments, per les emocions, algunes cançons molt lligades també a la natura, a l'aigua. I si parlem de natura i hem parlat de la nostra mare estimada com la terra, toca també parlar, i sobretot ara ja que és de nit, està una mica núvol, no? La lluna no es veu, però toca parlar també... Ah, sí, vale, pues... Fantàstic. Tenim la lluna, sí? I tenim una cançó que parla de la lluna platejada. Està inspirada pues, en la lluna plena, no? Com de vegades, no sé si vos ha passat a vosaltres, en certs moments, és com si poguéssim sentir com si la lluna estigués comunicada, no? Comunicant-se amb nosaltres, no? I de vegades pues, la lluna ens pot donar consells, també. En reposar el dia, serem observadors del camí fet. Mentre algú en un altre indret s'obrirà pas sota la nit i en el silenci dels estels es mirarà. Parlarà amb la lluna amable. Algun nen en un altre indret jugarà a créixer i creixerà jugant, refugiant-se sota les llums amigues per sentir la mare plena. Lluna platejada. Moltes gràcies per la vostra atenció. A tots vosaltres, esta cançó. A tots vosaltres. Somrius a la nit, eixugues el plor, despulles la branca, lluna platejada, plena de llum i blanca pell. Oberta a parlar. Mires endins dels ulls oberts, bressoles el llit dels somnis plens. Somrius a la nit, eixugues el plom, despulles la branca i una planteja. Del més desitjat, n'ets la resposta. Escolto el batec del temps callat, respiro el teu gest i tot s'eixampla, plena de llum i blanca pell. Shoot.